Posem-nos una mica seriosos perquè, escolta'm, passen 8 minuts de les 11, tenim tot un professor aquí al costat, és enginyer i doctor en informàtica, catedràtic de la Universitat Politècnica de Catalunya, investigador del Centre de Recerca Barcelona Supercomputing Center, es diu Jordi Torres i està rient per una menció del cacaulat. És a dir, t'estem descol·locant, eh? Bon dia. Molt bon dia. Molt bon dia i, a més, moltes felicitats. Perquè ens consta que has estat tiet. Moltes gràcies. De la Laia. Sí, senyora. Tot ha anat bé. Ho podem compartir amb els oients. Ho podem compartir. És un motiu d'alegria i de... Un motiu més que d'alegria. 3,5 quilos de nena, eh? Sí, Salut a la mare. Espero que ens escolti. Segur que sí. Doncs, Jordi, avui ens portes a veure un concepte que estaria molt bé que ens expliquessis. Internet of Things. Ho intentarem, No he dormit, No has dormit. Ell ja avisa, ja es cura amb salut, M'has d'ajudar avui, Emma. Cap problema. Internet de les coses. Professor, això què és? Mira, avui intentarem tancar un grup de conceptes bàsics. Vam començar amb el núvol, era el centre, tothom ja té molt clar que és el núvol. Ens hi connectem amb els mòbils, milers de milions de persones, i ara doncs, el que està passant és que s'hi està començant a connectar moltes més coses. Coses, d'aquí ve els things, no? Internet of Things. Milions de coses connectades, les nostres neveres, els nostres... la roba, els cotxes, tot connectat. Una anècdota per començar. Mira, seguint amb de les bicis, no? Vinga, va, és el nostre running gag una mica, Sí, fins a aquesta primera etapa, fins a l'Equador, farem aquests símils. Em vaig a dormir l'últim dia... Sí, però ho vas resoldre per WhatsApp. Per WhatsApp, sí, però com ho faré en un futur? Per WhatsApp. Doncs no, agafaré, em posaré les ulleres, i a les ulleres li diré, escolta, miraré el Montnegre al corredor, i li diré, escolta, on està aquella colla? Que m'he dormit i els vull trobar, i les ulleres, doncs, m'ho pintaran. Perdona. Sí. Però això són efectes visuals i efectes especials, ja? Sí, són efectes visuals, però, per exemple, Google va presentar no fa molt aquestes ulleres ja, no estan al mercat, però estaran aviat, i encara que sembli ciència-ficció, en aquests moments, doncs, tecnològicament està raonablement resolt. Tu veus sobre una pantalla què són les ulleres i pots veure el que vulguis, i pots veure-hi, doncs, fins i tot això, no?, que et guiï, el teu GPS te'l posa. Ara anava a dir, és com si fos un GPS? Bueno, totes aquestes aplicacions s'han de fer. Esclar, és el futur, o sigui, la idea, l'objectiu seria aquest. L'objectiu és que tu, a través dels ulls, realitat augmentada, que la gent ja ho fa amb el mòbil, no? En el mòbil molta gent apunta una determinada cosa i si sobreimprimeix una informació, doncs és exactament el mateix, l'únic que tu tindràs, inclús en 3D, ho veuràs en 3D, a la vista. I això, tècnicament, hi ha universitats en el món que hi estan treballant en aquests moments, vull dir que no és res de ciència-ficció. Parlaves d'altres dispositius per, diguéssim, on es consumirà aquesta informació, no? Les ulleres de realitat augmentada amb connexió a internet, que Google ara ho deies, però això és com les pel·lícules de Missió Impossible de Tom Cruise, no? Sí, això és com les pel·lícules del Tom Cruise. Sembla ciència-ficció, però, per exemple, les lentilles que en allà surten són no amb el nivell de desenvolupament que allà es veu, però hi ha universitats als Estats Units, per exemple, que estan treballant amb lentilles equivalents, estan fent, i jo n'estic convençut que en qüestió de, diria, anys, per no dir mesos, serà una realitat. Una altra cosa és que estiguin al mercat, i una altra cosa és tota la part de pel·lícula que se'n fa, no? Doncs se'n fa massa, potser, però vaja, ens hi aproparem, La de Washington, dius que és possible que... o et sona, no? Que està és una de les que conec, jo, diguem-li, em sona, no és la meva expertesa d'àrea de recerca, però vaja. I com funcionaria això? Et poses les lentilles? Tu et poses les lentilles i tu veus... Lents de contacte, crec que li hem de dir en català. Lents de contacte, doncs perdó, lents de contacte, te les poses i senzillament sobre aquesta lent si diguem-li, imprimeix tota una informació que inclús la pots veure en 3 dimensions, és a dir, tu tens la sensació de que estàs mirant, doncs, des d'aquí que estic veient Montjuïc. Exacte. Doncs podria veure a sobre, doncs, de la torre del Calatrava, aquell avió que està passant, em podria estar dient quin vol és, per exemple, ara mateix està passant... Clar, bueno, això és el que està... Sí. Però això sembla increïble. Bueno, és una qüestió... Tu preguntes al núvol, no vam quedar que el núvol hi havia molta informació. Ja, no? Però el núvol i jo de moment no hem connectat gaire bé. Sí, dona, ja veuràs, quan acabem aquestes 6 classes, vaja, jo crec que...
I això és el que es diu internet de les coses. Això és el nom acadèmic, Això és el que se'n diu internet de les coses, és el nom acadèmic que nosaltres hem fet servir, que bàsicament consisteix en posar xips petits de molt baix cost incrustats en qualsevol cosa, en qualsevol objecte. I això ja és una realitat, no és una cosa que estigui en aquests moments només en les pel·lícules. De fet, en logística, per exemple, ja fa anys que es fa servir doncs, per exemple, prendes de roba. Hi ha grans empreses aquestes de venda al detall que ja estan posant a les prendes de roba en l'etiqueta aquest tipus d'informació, que d'alguna manera és un xip que emet per ràdio la informació i tu passes per davant, diguem-li, amb una pantalla que capta això, i d'aquesta manera tens la informació localitzada en tot moment. De fet, pots trobar la traçabilitat. Hi ha gent... Mira, jo l'exemple que em va sobtar més em sembla que és la mitja marató de Granollers, em sembla que és aquesta, que al dorsal hi anava a darrere una cosa enganxada, que era un xip d'aquests, es diuen RFDI, que és una tecnologia de les que hi ha més popular, d'acrònim, que es fa servir, i com passaves per l'arc, diguem-li, d'arribada i els controls, et marcava. Això em consta que existeix. Tinc alguns amics que corren i n'utilitzen i en tenen. És un xip petitet o així? En aquest cas fan servir el xip groc, suposo, que ja tenen el seu número en concret, però inclús en aquest cas que dic jo, és un xip de molt baix cost, perquè el posaven al dorsal. I això ho estan fent servir en aquests moments, s'està fent servir per moltes coses, per la traçabilitat, diguem-li. De fet, en molts llibres, no sé si us heu fixat a vegades, allò que com pita et treuen com una etiqueta daurada, allò podríem dir que és un xip d'aquest estil. És un xip més o menys, perquè la gent es faci una idea. No és ben bé el mateix, però podria ser això. Llavors això, d'alguna manera, ara estic reflexionant, necessita un receptor i un emissor. Diguem-li, sí, necessita un receptor i un emissor. De fet, de xips d'aquests n'hi ha de diferents tipologies. Jo ara crec que no tocaria entrar en detall. N'hi ha de passius i actius, n'hi ha que tenen bateria, n'hi ha que no tenen bateria, només s'activen quan reben el senyal. Però, evidentment, tu tens, com per dir-ho així, és una pistola, diguem-li, que emet un senyal i va passant per davant d'una pila de prendes i t'està dient les prendes que en allà hi ha. Jo recordo fa anys quan m'explicaven això, la idea era un supermercat on tots els productes estan amb aquesta etiqueteta i llavors tu, al pagar caixa, era senzillament passar el carro per un arc que anava, diguem-li, pitant cada vegada que passava un objecte i et deia, total, això, vostè Però s'assembla al codi de barres, això. Novament és el mateix que el codi de barres, l'únic que aquí la comunicació és per ràdio. Aquesta és la petita diferència. El codi de barres hi ha d'haver alguna cosa visual, en aquest cas, el que veiem quan anem al súper, i un a un ha d'anar passant. Exacte, i un lector que és aquell pip-pip que va passant per la caixa. Aquí, com és per ràdio, per dir-ho així, quan estàs passant, a mesura que va passant, és com una pantalla, no?, que la vas creuant, i a mesura que la vas creuant... És un escàner. És un escàner, sí, és un escàner, i va doncs, veient-ho tot. I, de fet, la precisió és impressionant. Jo recordo aquesta mitja marató, vam creuar allà no sé quants a l'hora, i jo diria que tothom els van... té una capacitat molt elevada, diguem. I se sentia el pip o no? Sí. Per tant era constant, no? Tota l'estona anar pitant a la màquina. Jo sobretot perquè anava amb la pila, els de davant no. Això té a veure, professor, amb el pagament sense contacte? Aquest concepte que comença a sortir i aparèixer, que és el contactless, que he llegit que revolucionarà el sistema de pagament per targeta o per mòbil. Sí, està basat, diguem-li, el que és precisament aquesta idea. En vez de fer la targeta un contacte amb un lector, que és passar la banda magnètica per un lloc, en vez de fer-ho així, és per ràdio. És a dir, tu l'apropes, és unes freqüències que només funcionen a molt curtes distàncies, entre 10-20 centímetres, i la informació, en vez d'estar a la targeta magnètica i el lector, quan passa el toca, llegeix, en aquest sentit, quan tu t'apropes amb una targeta que té aquest xip, que és un RFDI, o en el cas del mòbil, que també té aquesta tecnologia, l'apropes, ell li passa la informació de la teva targeta o de les teves dades per ràdio. És a dir, la comunicació és per ràdio, és molt curtes distàncies, per això es diu el contactless, però... El director de Visa Europa, José Carvajosa, el director general, feia unes declaracions en un article de fa poc, em sembla que era El País, fa uns dies, que deia que el 50% de les compres que es facin a Europa l'any 2020 es faran amb aquest tipus de targetes i amb aquest tipus de mòbil, és a dir, amb aquest tipus de contactless.
és molt. És a dir, la previsió de que això evolucioni, veig que s'hi posen moltes esperances i molts esforços. 2020, dius? Sí. Jo crec que ja hi haurà una cosa... Abans. Jo crec que hi haurà una cosa que ho superarà. De fet, hi ha entitats bancàries que estan treballant moltíssim. No sé si l'altre dia parlaven del Banc Sabadell, que està a punt d'emetre moltíssimes targetes. La Caixa crec que també ho té molt avançat. Sí. Ahir vaig anar a veure una pel·lícula amb els nanos i l'anunci de la Caixa i posava tal, i al final contactless com a mètodes de pagament. Sí, és una cosa que està aquí ja, i jo no sé si revolucionarà aquest any, però és una cosa que evidentment s'imposarà, perquè és que en definitiva és tot allò que és més còmode i tecnològicament no és més car, per dir-ho així. Pensa que molts mòbils dels que hi ha ara ja ho tenen incorporat. El meu no ho té encara, però asseguro que el de l'Isabel que s'ha comprat ara ja ho té, n'estic convençut. Diu que no ho ha vist. No ho ha vist. Ho hauràs d'investigar perquè, mira, tot això que et facilitarà. Sí. Clar, si és còmode. De fet, en llegir aquesta setmana que gràcies a un acord de Visa, Lloyds, O2 i Samsung, els atletes i els convidats a les Olimpiades de Londres han pagat amb mòbil durant la competició. Vols dir que han pagat res, aquests? Això és una altra història, però almenys que estaven, diguéssim, tenien els telèfons habilitats per fer-ho clar. El periodista deia que és la millor campanya d'imatge que els hi podien fer. És la Susana Blázquez del País, un article de diumenge passat. Clar, això és com la Carbonero quan li diuen que passegi no sé què, és el mateix, Vull dir, sí. Però en tot cas, si s'ha posat a la pràctica, vol dir que evidentment això ja està. No, exacte. Jo t'ho deia quan a l'escenari que has dit que busquen això, però també és veritat que són proves pilot molt bones, perquè en definitiva tu sempre has de buscar un petit escenari on primer fer les proves, en aquest sentit doncs deu ser, jo no sé les dimensions de quanta gent, però clar, és un entorn... És un gran assaig, oi? Sí, un gran assaig, sí. Tot això va amb la línia del que es coneix com la de Smart Cities? Sí, tot això, de fet... Aquesta tecnologia, aquesta connexió d'informació cap aquí i cap allà? Sí, bàsicament el que s'està fent és sensoritzar en totes les ciutats, o les ciutats ho s'està intentant, Barcelona ho està fent en aquests moments, i d'alguna manera ens ajuda, aquesta sensorització, a posar aquests xips a tot arreu, doncs fer les coses molt més eficients, doncs fer que els cotxes comuniquin que estan allà i els semàfors prenguin decisions per ells mateixos en funció dels volums de cotxes. Això és una cosa que crida molt l'atenció. Com ens ho hem d'imaginar? Posa'ns algun exemple, professor. Bueno, l'exemple és... a veure, ara així improvisant-ho, però tu imagina't els semàfors. Els semàfors, doncs jo em passa quan vaig a l'aeroport a certes hores al matí, doncs que al carrer Aragó no estan verdes els semàfors, i jo haig de creuar, per on te visc i tal, i bueno, no hi ha ningú... Podria els semàfors detectar que en una direcció hi ha cotxes i en l'altra no, doncs canviar-los, ja està. És igual que quan tu vas a un pas de vianants, a molts llocs el vianant, que habitualment no té molta freqüència, va i apreta un botonet, no? Sí, i demana pas. Demana pas, llavors el semàfor canvia i li deixa passar. Bueno, doncs una mica, en vez d'apretar el botonet, digue-li, detecta que hi és. I aquesta idea hi serà, els cotxes estaran, de fet ja ho comencen a estar, Professor, també parles d'una recollida més intel·ligent de la brossa. Sí, aquest és un exemple molt habitual ara, que és intentar, per exemple, fer la recollida selectiva. Hi ha un problema amb que els contenidors no saps mai quan queden plens, i això és un problema pel ciutadà, d'una banda, i també és un problema en si mateix pel sistema, no? Quan un contenidor està ple, la gent ho deixa a terra, no sé què, tal. Llavors és molt important. Doncs posar un sensor de com està de ple aquell contenidor i saber on és això, clar, això facilita la recollida, la fa molt més eficient i sobretot el més important, des d'un punt de vista de cara al ciutadà, doncs diguem-li el servei és molt més bo. I és un simple sensor que es posa a sobre. L'altre exemple són els pàrquings, el que estem acostumats als pàrquings que arribem a aquests coberts i veiem les llums verdes i vermelles i això ens guia, doncs això també a moltes ciutats, per exemple, en el cas que jo conec de Niça, estan posant-ho sota terra, no? Són petits xips que s'amaguen a terra durant 10 anys, la bateria és una cosa que dura 10 anys, llavors tu amb el display que molta gent ja té en el cotxe, del GPS o del que sigui, li està dient, escolti, vagi a tal posició. O sigui, t'indica on has d'anar, allò, giri a la derecha. Sí, diu, vostè tiri 3 posicions endavant i 2 a l'esquerra i allà hi ha un espai i no dones voltes. De fet, ells l'objectiu d'això, pel que m'ha dit el que ho ha muntat de Niça, és evitar reduir l'evolució, no? O sigui, clar, és que si no, para tu pensar, comencem a donar voltes i voltes i voltes i d'aquesta manera... Pots estar un quart d'hora buscant aparcament, perquè no hi ha zona blava, no hi ha zona verda, i tothom intenta colar-se una mica banda. És enterrar sota terra un dispositiu que pensa que és una cosa que no val molts diners ja en aquests moments i que té una autonomia de 10 anys i aviat serà de 20 anys segurament, i això, diguem-li, segrega tota aquesta informació i es coordina
doncs en aquest cas els cotxes doncs, han de tenir els dispositius receptors. Ara ho has dit, hauran de tenir els dispositius, és a dir, tothom haurà aquesta mena de vida amb xip s'haurà d'anar, diguéssim, posant a tot arreu. Sí, però fixa't que molta gent ara ja no sap anar enlloc sense el GPS, diguem-li. Estan acoplats ja en els cotxes, si t'hi fixes, doncs aquell GPS t'està dient, escolti, el pàrquing el té... Et serviria pel xip del pàrquing, per entendre's. Bueno, és el mateix. Tu li estàs dient, jo vull aparcar aquí, i ell et diu a on t'has d'anar. Tot això ha d'evolucionar, però evolucionar en mesos, no estem parlant de molts anys. No, que el primer dia vas dir que la informàtica és molt jove i té molts anys per fer unes grans empentes. Hi havia un altre comentari que volies fer del tema dels autobusos. Aquest diguem-li, ja és una mica més sofisticat, no? Hi ha qui ja està dissenyant un sistema de xarxa d'autobusos de tal manera en què no hi hagi unes parades fixes i uns horaris fixats, sinó que d'alguna manera, com tots tindrem un mòbil i nosaltres quan ens apropem a una parada més o menys li diem on te volem anar, el sistema pot veure on estan tots els autobusos, veure on estan tots els usuaris i prendre decisions a dir, escolti, vostè vagi a tal lloc i fer recollides en funció de la demanda, fer trajectes que no siguin exactament sempre els mateixos. I això passa molt en zones rurals. És a dir, en zones rurals... En zones urbanes és una mica més complexa, però en zones... Però hi ha gent que ho pensa, Jo només t'estic dient, en aquest cas no és la meva expertesa, però tinc companys que treballen en temes d'intel·ligència artificial i m'expliquen aquest escenari, és a dir, rutes, sobretot a la nit, per exemple, com ells agafen un escenari com Barcelona, perquè sabeu que Barcelona està treballant fort en ser un referent de Smart Cities, no? Com d'alguna manera optimitzar un nombre d'autobusos i un nombre de persones que es posen en contacte amb un mòbil, suposant que tothom té aquest dispositiu, i l'organització es fa dinàmicament, no tan estàtica com tenim ara, no? Bé, ara hi ha aquesta aplicació de l'APPS, no?, del saber quan queda perquè passi l'autobús. Clar, això ja és una primera aproximació. Exacte, la gent ja anem entenent això, no? Doncs quan ja... Hi ha gent que ho utilitza, Tinc una companya, la Xènia Lobo. Xènia, si ens està escoltant un petó ben gran, és productora del Versió RAC1 i a més veu per al meu barri i ella és de les que està a casa i mira, a quina hora passa el 32? D'aquí 2 minuts i mig. No tinc temps d'agafar-lo, doncs poso una rentadora i com que tornarà a passar al cap de 10 minuts l'enganxaré. És una manera de, a més, aprofitar el temps al màxim, no? I fer la ciutat més eficient. És a dir, el més important d'això és que això al final podràs caracteritzar realment l'ús de cada un d'aquests autobusos, dels trajectes. Aquesta és la idea, optimitzar, fer més eficient, gastar menys. T'he de fer una pregunta, perquè abans parlaves que tot això va per radiofreqüències, oi? És així? Sí. Això ens pot arribar a afectar la salut? Pregunta complicada. Mira, jo... O què és el que se'n sap ara mateix? No és la meva expertesa, jo no sóc persona de xarxes i encara menys de xarxes d'ones. Jo només et puc dir que jo crec que hi ha una certa controvèrsia, i jo com a científic, diguem-li, alguns estudis em costa donar-los molt de pes pel nom, per la mostra que hem fet servir, sobretot pel temps, perquè, clar, algunes d'aquestes coses porten molt poc temps funcionant, o sigui, ja ho veurem d'aquí 30 anys si això tindrà efecte, però clar, és que ara no ho sabem. Hi ha gent molt bel·ligerant amb una banda i gent molt bel·ligerant amb l'altra. Jo, en tot cas, el que en aquest sentit m'agafa més als meus orígens d'intentar, doncs, apropar-te a la cosa simple sempre que es pugui, doncs, bueno, si ho podem evitar, evitem-ho. Jo també penso que hem de... Bueno, si pots apagar la wifi a casa, apaga-la. A la nit, doncs apaga-la. Sí, el que passa que hi ha companys meus que em diuen, escolta, jo tinc, doncs, al blog, des de casa meva agafo 15 wifis. Clar, jo puc apagar la meva, però tens la dels veïns. Jo no us ho puc dir. No, però t'havíem de formular la pregunta. No, però vull dir que sí que és veritat que és un tema complicat, però estudis concloents... En qualsevol cas a tenir en compte. Jo personalment sí, però això ja és una qüestió, forma que ha de ser. Jo penso que hem de ser una mica en aquesta vida, bueno, que tot allò que ens enllunya... No sé, el que hem fet sempre ha funcionat, doncs... No? Sí... No sé, jo intento evitar-ho si puc, però si no puc no passa res. Doncs vinga, més cosetes de les Smart Cities, professor. Podem anar per a les Smart alguna cosa més? Sí, exacte. Smart qualsevol cosa. De fet, aquest era un dels temes que en el seu moment vam dir de si tocaríem o no, però... Per cert, per què Smart?
Mira, perquè és un anglicisme que... Fixeu-vos que jo mantinc molt els anglicismes, hi ha una marca... En tecnologia suposo que deu ser una mica... No massa, tinc alguns companys que són més pompeus que jo, però aleshores és quan... Bueno, jo sóc dels que penso que si acceptem en els esports certs paraules manllevades a l'anglès, perquè no amb una cosa com aquesta, sobretot en la meva escola, que tenim estudiants de fora i tal. Jo penso que val la pena. Dit això, que Smart. Ve d'intel·ligència, ve d'autosuficiència. És a dir, la idea és que s'autogestiona. L'Smart, en aquest sentit, vol dir un sistema autònom, vol dir un sistema, hi ha qui ho tradueix per self-management, autogestió. El cas de la ciutat, és a dir, aquell semàfor que estava dient jo, pot raonablement coordinar-se amb l'altra punta de la ciutat, però han de ser sistemes autònoms distribuïts. De fet, els sistemes centralitzats no funcionen. I això ho estem veient amb moltes coses. Es col·lapsen. Sí, bueno, ja ho estem veient, no? Diguem-li, les decisions del meu poble, algunes s'han de prendre al meu poble, no es poden prendre a 600 quilòmetres. No sé si m'explico. És exactament el mateix. No per res, sinó que la llau d'informació... Un símil en política molt interessant. No, bueno, és una qüestió de volum d'informació, no? Si es pot, hi ha coses que s'han de coordinar, No estava ara dient jo que tot hagi de ser així, però passa el mateix. Llavors, aquests sistemes autònoms, i això se'ls diu Smart, sí. I per tant, hi ha Smart, moltes més coses, allò que dèiem, Smart Homes, Smart Vehicles, Smart Grid. Correcte. Què és Smart Grid? Smart Health? Mira, Smart Grid, molta gent li estan canviant el comptador a casa, almenys al meu poble ho estan fent ara, el comptador elèctric, que n'hi diuen això, no? Smart Metering, no? Doncs mesura automàtica que el que està fent és donant informació en cada moment del teu consum, i això li dona molta informació a la companyia elèctrica per fer una gestió molt més eficient de l'energia. Penseu que l'energia se n'està llançant en aquests moments de l'ordre del 30-40%, que és molt, i l'energia sabeu que és un recurs escàs. No es pot malbaratar. Aleshores, i ells, i això té connotacions, no cal entrar massa, té avantatges i inconvenients. I Smart Health, també el tens aquí apuntat? Jo crec que aquest és el gran tema, no? És a dir, les noves tecnologies estan permetent fer un salt molt exagerat a la medicina, que ja ha tingut. Jo recordo el doctor Brogil fill a la Contra la Vanguardia, que deia, abans, em sembla que era alguna cosa així com, avança més la medicina en 25 anys que en 25 segles, no? Això el fill que té 60 i pico d'anys, Sí, perquè el pare en té 102 o 103. I jo crec que ara el salt és les TIC faran un nou salt molt gran, és a dir, la gent, la teleassistència, diguem-li, la gent que està a casa i no pot arribar, sobretot gent en zones rurals, no? O l'automedicar-se, entre cometes medicar-se, és a dir, tu et monitoritzen d'alguna manera i tu aquesta informació la pots enviar a algú que en sap. Les constants vitals, doncs això em fa pensar que amb el tema dels esportistes podria ser una bona aplicació, correcte? Bueno, els esportistes estan monitoritzats per totes bandes, Jo no conec el cas, però n'estic convençut, Recordo un article d'unes bambes com les van, diguem-li, dissenyar amb tota una sèrie de sensors d'aquesta mena. Jo estic parlant de fa temps, i això els donava la patxada d'aquest senyor, i a partir d'aquí, feien virgueries. Per acabar, la iniciativa. La iniciativa avui quasi que ja l'hem donat, no? És una empresa que es dedica a gestionar la informació en entorns urbans, es diu Urbiòtica, i el que fa és precisament això, no? Doncs aquests sensors de pàrquings, de contenidors, coses d'aquest estil, d'humitat del terra per fer un reg més intel·ligent, gastar menys aigua. És una empresa nascuda aquí i que en aquests moments hem tingut diverses rondes de finançament. A mi m'apassiona, diguem-li, la gent que tenen al davant, no? Gent molt viva, jo crec que és part de la gràcia, i això ho tenim molt, jo crec que la gent llatina, I el que em va quedar més de tot és, ell diu, fa un any vàrem anar a Silicon Valley com tota empresa tecnològica, i tothom amb qui parlàvem allà deia, volem anar a Barcelona, i ell diu, però si nosaltres ja hi som, no? Ho tenim tot aquí. Jo crec que sí, tenim Barcelona, tenim una oportunitat molt bona, i jo crec que ho aconseguirem, És un punt, hem de ser i serem un punt de referència a nivell tecnològic. I nosaltres hi posarem el nostre gra de sorra, perquè ho hem dit al principi del programa. Professor, explica què has fet i on ho has fet, perquè la gent sàpiga que tenen a la seva disposició totes aquestes iniciatives que t'estan arribant des que fas la secció aquí al Via Lliure Estiu. Hem dit, hem de fer-ne alguna cosa. Doncs
tindran sortida, perquè el professor té un blog on hi ha fet, diguéssim, una pàgina i on anirà penjant totes aquelles iniciatives que vosaltres ens feu arribar. Bueno, vam tenir un petit problema, no? Diguem-li gent que et deia, escolta, i per què no ens explica... Escolta, i això... Que nosaltres fem això, nosaltres fem allò altre... I clar, al final el temps és el temps i la Emma va marcant i va dir, ja, hem de... No, perquè si no, clar, és que ens agrada donar cobertura a totes, però és impossible. És impossible. Manera de fer-ho? Hem decidit que li hem de donar sortida i a la pàgina web que porto doncs, hi ha un /RAC1 i a partir d'allà penjarem tota la gent que ens vulgui enviar una iniciativa. On ho ha de fer? Doncs enviar via lliure @racu.net. Exacte, i nosaltres ho reconduirem cap a la teva pàgina. Perfecte, doncs Jordi Torres, enginyer i doctor en informàtica, catedràtic de la Universitat Politècnica de Catalunya, investigador del Barcelona Supercomputing Center, professor per tots els del Via Lliure Estiu. Moltes gràcies per venir i fer-nos aquesta exposició que seguirà la setmana que ve. Gràcies per convidar-me. Que vagi molt bé. Un petonet a la Laia i a la mare.